Ui, quines flors més maques. Bon dia, sóc el Miquel Puntero i no sóc informàtic. Avui parlarem de Linux des de la bonica ciutat de Tarragona. És una ciutat que m'encanta. Sóc a la Rambla Nova. Al final de la Rambla Nova anirem a tocar ferro. I alguns dirà, tocar ferro? Suposo que ho diuen per la barana que hi ha on veus el mar. És de ferro. Algun tarragoní m'ho confirmarà. Avui jugarem al Dying Light. És un joc que jo he jugat molt i alguns diran, una altra vegada, tio? Doncs sí, perquè resulta que el meu ordinador no compleix els requisits de maquinari, no té prou gràfica, li falta memòria, i normalment aquest joc, clar, si no compleixes els requisits, no hauria de funcionar, normal. Però he descobert que amb les distribucions de Linux anomenades lleugeres he aconseguit que funcioni. No fa massa ho vaig fer amb Bendefol Wolf i també amb Body Linux. El Body Linux té un escritori, ara no me'n recordo com es diu, merda, se m'ha oblidat, mireu al Google, que és també ultra lleuger. I el Bendefol Wolf, que té diversos escritoris, ho vaig fer amb el XFCE. Doncs avui, aquests 3 últims Domingos Linuxeros que he parlat de Linux Lite, és lleuger i utilitza XFCE, vaig provar l'altre dia el Dying Light i, hosti, també em funciona. Dic, que collonut. Dic, ho tinc que ensenyar amb un Domingo Linuxero. Per veurem això, el meu ordinador, que no té una gràfica suficient per a aquest joc, amb Linux Lite també m'ha funcionat el Dying Light. O sigui, que m'acomiado des de la Rambla Nova de Tarragona, me'n vaig cap a casa i juguem una miqueta al Dying Light. Bé, ja tinc aquí l'ordinador tot preparat, tal com he dit a la intro. Veurem el preu del joc, les característiques o requisits de hardware i jugarem una miqueta per veure'l, vale? Llavors, el busquem aquí a la plataforma de Steam i com veieu, jo ja el tinc a la biblioteca i el Dying Light ara té un fantàstic preu de 2,49 €. Vamos, que per 2,5 € pots tindre un joc que és bastant guapo. Que és una mica antic? Bueno, no treu que això no sigui un joc guapo. La cosa és que, clar, que molts potser ja fa anys haureu jugat, no ho sé, haureu tingut aquesta sort. Aquí hi ha una ressenya que jo vaig fer el 2025. El que volia veure és de quin any és el joc. Em sembla que era el 2007 o ara ja... Nou no és, Però funciona molt bé. Anem a baix a veure si trobem els requisits de hardware. Les ressenyes són molt bones i us faig un breu resumen. Aquí. Requisitos del sistema. Mínimo y recomendado. Lo mínim diu que has de tindre 4 GB de RAM i los recomanats són 8. Jo, si mirem aquí, que he fet un fast fetch, veureu que el meu ordinador, memòria, en té 14, o sigui que per aquí vaig bé. Ja estic consumint la meitat perquè, clar, estic gravant amb OBS, tinc el joc en marxa. D'aquí, per aquí anem bé. Què més demana? El disc dur, bueno, això segur que vaig veure. I la targeta gràfica. Diu que el mínim és una Nvidia GeoForce 560, que aquesta targeta gràfica és una targeta gràfica, que ho he buscat aquí, d'1 GB de memòria a la targeta gràfica. Això seria el mínim. El recomanat seria aquesta que és superior, no sé quina quantitat de memòria deu de tindre, ho preguntem al Google i a veure què diu. Clica amb la dreta, enganxa, memòria, a veure aquesta altra. Clar, aquest model estàndard ja són 3.000 megas, són 3 gigas és el recomanat segons aquesta gent de Steam que ho tinc per aquí, val? O sigui, amb la memòria RAM i processador vaig bé. L'únic problema jo tinc en la targeta que, clar, una Nvidia d'1 GB o millor de 3 és el que necessitaria per poder jugar amb l'ordinador. Quin problema tinc jo? Anem aquí al terminal, que jo la gràfica que tinc és una AMD Radeon Vega 8. Aquesta és integrada, no... Això, estem parlant d'un ordinador portàtil, val? Un ordinador pràcticament pensat per oficina.
i integrada normalment no són tan bones com les que afegeixes. El que passa és que, sorprenentment, aquesta targeta integrada té 2 gigas. Quin és el problema? Fixeu-vos, 94%. Estic al punt de saturar la gràfica perquè si jugo i a més gravo, que aquí us mostro a l'OBS Studio, amb les dues coses i en el navegador Firefox i tot el que tinc ara obert, la gràfica va molt limitada. Dit això, què passa? Que aquest joc a la majoria de sistemes operatius no em funciona bé, em fa lag, es para i si això ho saturo al 100% arriba a bloquejar i no funcionar. Què he descobert jo? Ja vaig descobrir fa dies que us ho mostraré abans de jugar, ja hem vist les característiques, hem vist el preu, 2,5 € i ara jugarem, però jo que us vull ensenyar abans de jugar. Ja vaig descobrir fa temps, si mireu el meu canal de Miquel Tubs, ho podeu veure al YouTube o al TikTok, Al TikTok també dic igual Miquel Tubs, podeu buscar el vídeo al TikTok si no teniu YouTube. Mireu llistes i busqueu Body Linux. I aquí al Body Linux, espera, ho paro un moment, baixem el volumen o el trec perquè si no, no se m'escoltarà bé. Al Body Linux vaig fer un vídeo que parlava, o sigui, al YouTube, perdó, vaig fer un vídeo que parlava del Body Linux, que era un sistema operatiu que aquí comento que em funciona bé el vídeo. I ho anirem tirant endavant perquè també vaig provar el SuperTuxCar, com veieu aquí, i només us mostraré ràpidament perquè veieu que el joc funciona. Li donarem una miqueta de veu a veure què dic per aquí. A veure si corre una mica ara. L'experiència potser del joc no és 100% allò fluida, però és jugable, a pesar de la gràfica integrada. Veus? Us ho mostro perquè veieu que en Body Linux funcionava. Fins a aquell moment era l'únic sistema operatiu que vaig aconseguir poder jugar al Dying Light en Body Linux. En qualsevol altre no hi havia manera, ¿vale? Podeu veure el vídeo al YouTube si us ve de gust, ara no us el faré tragar sencer, i el que he descobert recentment, a veure, no he d'ensenyar res més per aquí, tanca les pestanyes, ja heu vist aquí les característiques del meu ordinador, també ho tancarem per anar tancant coses. Això és, veieu el menú, potser si minimitzo també veureu, tanquem això, el logo del Linux Lite. De fet, ja fa 2 o 3 domingos linuxeros que estic parlant d'aquest sistema. Avui ja serà l'últim domingo linuxero que parlo de Linux Lite. Ja crec que n'he parlat prou, hem vist el procés d'instal·lació, configuració, etc. I per acabar, doncs, dic, perquè veieu la lleugeresa del sistema operatiu, he aconseguit, per segona vegada, amb un altre sistema operatiu, jugar al Dying Light. I això és el que veurem ara. Jugarem 5 minutets o menys, podeu veure el joc, com funciona. Al final del vídeo no hi haurà cap review, vull dir que quan us canseu de veure el joc el podeu parar. Guai, hòstia, m'he fotut. És que tenia que haver corregut per saltar. Va bastant bé. I això que estic gravant amb l'OBS Studio, que també vulguis que no, consumeix memòria. Si no estigués gravant amb l'OBS Studio, jo crec que el joc encara funcionaria una miqueta millor. Però, per fi, un altre sistema operatiu amb el qual puc disfrutar d'aquest joc que tant m'agrada. A veure, si mirem aquí la part superior dreta, hi ha uns indicadors taronges, són els objectius. Em sembla que m'està dient que he de fer alguna cosa per aquí a prop, una mica a l'esquerra. A veure, anem avançant. Sí, em sembla que hi havia una torre de llum que tenia que hackear-la o fer alguna coseta. No sé si per aquí hi podré arribar. A veure...
Ara quin cuidado, perquè si me la foto... Sí. Merda, m'he caigut a baix. Pues no tinc cap arma. Aquí ho tinc fotut. Ho tinc molt fotut. Ho tinc molt fotut, perquè no tinc cap arma. Aquest batec indica que vaig malament de vida. Jo volia anar allà, aquell punt vermell, que hi ha una torre, i m'he caigut. Bueno, no sé. Tornem a intentar de pujar? Va. Me l'he tornat a fotre? En sèrio? Una altra vegada a terra. Doncs no anem bé, no anem bé. A veure per on puc pujar. És aquí dalt on he de pujar, aquí. Aquesta torre que hi ha uns cables. Aquí dalt és on he de pujar. Per collons pujo jo ara? A veure, per aquí si me puc enfilar. Ho intentem, va. Per què no puja? No ho entenc. Doncs millor toco el 2. Merda. Merda. A veure si puc pujar aquí. No, merda. S'està complicant la cosa, S'està complicant la cosa. Aquesta tia, si m'enganxa, me farà mal. No, aquí tampoc. Doncs no sé per on pujar i a sobre m'estic quedant sense vida. Bueno, el més important és veure que el joc funciona, no? I aquí no pots pujar tampoc, anava a dir, collons. Aquest joc l'important és sempre anar per les taulades, perquè és el lloc més segur on no poden pujar els zombis, perquè ells no tenen l'habilitat de saltar, caminen a poc. A veure, per on collons podria pujar? Per pujar aquí, a aquesta casa, això blau, no ho sé. Bueno, anem a córrer una miqueta perquè veieu com funciona el joc. Sí que a vegades quan salto fa una miqueta de lag, però jo crec que és perquè un zombi me l'ha fotut. Get off me! Bueno, ja ho heu vist, no sóc gaire bo jugant. El que deia, gravant amb OBS potser encara pot tindre una miqueta de lag, perquè abans he jugat sense gravar i anava una mica més fluid. Però és jugable, És totalment jugable el joc. Per acabar, jo volia fer córrer una miqueta, fotre algun salt, no sé. Alguna mica xulo. A veure... què diu aquí? Short plank, no sé què, apreto la F. Vale, ja he agafat alguna cosa. Bueno, per si jugo un altre dia, a veure si puc sortir per aquí. Pues sí, per aquí sortirem. Living safe zone. No! Joder, macho. A veure si puc sortir d'aquí. He vist una rampa. Bueno. Aquí. A veure si salto. Val, el que us deia abans. Quan més amunt, millor, S'ha de saltar amunt.
Val. Aquí estic segur. Fixeu-vos que el mapa és enorme, eh? Si mireu fins al fons, hi ha aquí uns edificis. Quan comences el joc, ho podria haver mostrat, comences a dintre d'un edifici d'aquests així, com un gratacels, i bueno, has de xerrar amb un parell de paios i després anar baixant i sortir al carrer. I allí practiques una miqueta els moviments i tota la pesca. Veus? Ara he fet una patada sense voler. Pues vinga, va, ara sí que farem una cosa. Per acabar el joc lluitarem una miqueta més. Joder. El que passa que si me vaig traient la vida d'aquesta manera... Vinga, veniu. Es pot anar combinant els cops de pal amb una patada. La patada no els fa mal, però te'l treus de sobre. Llavors, potser li dones un cop de pal amb un dels que t'intenta atacar. A veure... I ara aquí, una patada. És que són molts. Són molts. He de tirar enrere. Si no, ja m'estic quedant. Cop de pal i patada. Lo sensat seria fugir amb tanta gent, però com que vull acabar el vídeo i no sé com... Però bueno... Cop de peu i cop de pal. Home, mira que bé. Un que s'ha clavat. Oh, doncs encara me'n sortiré, eh? I mira que són molts, eh? Sort que va anar a poc, eh?
Bueno, me'n queden un parell, eh? Sí, el que passa és que no paren de vindre, eh? Jo volia veure si era capaç de matar-los a tots, però és que van venint més. El problema és que no paren de vindre. Veig que si no tens una arma de foc, sortint-se d'aquí és missió impossible. Bueno, doncs ja està, ja ho hem vist. Hem aconseguit amb una altra instal·lació de Linux, l'altre dia va ser amb Body Linux, avui ha estat amb Linux Lite. Hem aconseguit jugar a Dying Light, però no està mal, no? Doncs vinga, aquí ja acabem el Domingo Linuxero. Quit. Yes. I espero que us hagi agradat. Si teniu algun suggeriment d'algun altre joc que digueu, home, doncs podries fer un Domingo Linuxero d'aquest joc, doncs escolto suggerències, d'acord? Doncs despedeixo amb Linux Lite. Apa, adeu. O millor, paro de gravar. Adeu.